Tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, amics i amigues del Tiki-taki? Avui, doncs res, una edició especial per parlar una miqueta d'aquest mercat de fitxatges que va acabar ahir a les 12 de la nit, avui és dia 1 de febrer. Ja tenim 4 incorporacions que ha fet el Barça en aquest període del mes de desembre i des de l'1 de gener. Aquest mes que hem pogut doncs veure com hem fitxat a jugadors que s'han rebaixat molt la seva fitxa, jugadors que s'han baixat les seves pretensions econòmiques i, bueno, i ens tornem a menjar doncs, el senyor Dembélé. El Dembélé ens el mengem fins al mes de juny. Ara veurem si decidirem que jugui o decidirem que estigui a la grada. Ja sabeu el meu parer, ja que l'hem de pagar, doncs que jugui, que porti alguna cosa, no se sap. D'aquests 3 fitxatges que hem fet hem de descartar un per l'Europa League, només podem inscriure a 3 i doncs hem fitxat, doncs bé, hem fitxat a Dani Alves, un jugador de 38 anys, un jugador que jo crec que ha pogut venir al Barça per aportar experiència, per poder ensenyar a la gent jove tècniques o explicar històries de com ser un bon lateral dretà. S'ha portat a Ferran Torres. Ferran Torres ja és un jugador pensant en el futur, és un bon extrem, és un jugador que sap jugar de fals 9. Per mi és un molt bon fitxatge, encara que la gent es queixi de que s'ha pagat molts calés per ell. Jo crec que és un molt bon fitxatge pel Barça, és un jugador que si se li dona continuïtat, si el Barça comença a jugar amb espais i tot, Ferran Torres pot donar a parlar molt. Per mi és un molt bon jugador, jo estic encantat amb ell. Després ens ha vingut l'Adama Traoré, un jugador que ja el vam tenir, que el vam vendre perquè no tenia en aquell moment ADN Barça. Un jugador potent, un jugador fort, un jugador ràpid, poca tècnica, poca definició, tot s'ha de dir. Però jo crec que és un jugador que el podríem utilitzar de lateral, més que de carriler, millor dit. Un carriler que sap jugar a l'espai, això sí, li agrada molt la pilota al peu i ell comença la jugada, o sigui, un tio que sap regatejar molt bé, té un peu xulo per poder, o sigui, té un guà per poder fotre uns bons centres i veurem si hi ha algú allà al mig que el pugui rematar. I després hem fitxat el senyor Aubameyang, que és un Dembélé però amb 32 anys, un jugador que ha estat apartat de l'Arsenal al mes de desembre perquè va arribar tard a un partit per haver anat a fer un tatuatge, o això és el que hem estat llegint. Aubameyang va ser un jugador que quan estava al Borussia va coincidir amb el Dembélé. Aubameyang va ser un bon davanter, un davanter de 20-25 gols, però des que va signar l'últim contracte, Aubameyang ja no és el que era. Jo crec que és un tio que no sé si Xavi haurà parlat amb ell, és bastant indisciplinat, és un tio bastant que les ordres se les passa per fora dels collons. Dit això, aquesta ara és la plantilla tancada que tenim fins al mes de juny. Veurem què passa amb Dembélé. Veurem si Ansu torna a jugar algun partit aquesta temporada i veurem si Adama i Alves amb velocitat fan que la banda dreta doncs almenys en defensa no sigui un colader com sigui. La prova la tindrem aquest diumenge davant de l'Atlètic de Madrid, que espero veure un bon partit. Esperem ja no veure aquells brots verds, ni han tingut una setmana el senyor Xavi, no tengo discurso, Hernández, ja ha tingut una setmana per poder assajar, per poder entrenar. Total, els jugadors que li han marxat cap a les diferents seleccions que han jugat aquests dies, doncs un és Ronald Araujo, que no crec que li hagi d'explicar res, i l'altre és Serginho Dest, que Serginho Dest, doncs bueno, si ve, bé, si no, perquè tampoc comptem molt amb ell. Dit això, avui també ja ha parlat el senyor Laporta del forènsic aquest que han fet, de la due diligence aquesta que han fet per esbrinar totes les cagades que va fotre el senyor Bartomeu. Podem treure molts conceptes, podem treure factures sobre conceptes que no existeixen, comissions molt altes en segons quins fitxatges,
Sembla que el senyor Bartomeu volgués carregar-se el Barça perquè va fotre uns sous altíssims als jugadors cars. És impossible que aquests jugadors puguin anar a un altre equip perquè ningú vol assumir aquesta fitxa si no se la baixen. Bé, potser per mi va fer uns contractes per mercenaris, no per jugadors de futbol. Val? Tot s'ha de dir. Si hagués sigut un contracte d'aquests, potser faria igual que aquests jugadors. Però no és el plan que s'hauria d'haver fet amb un club. Es parlen d'uns diners donats al club laietà, que realment no és el cost real de l'operació que tenia que haver signat, o per molèsties, o per humitats, o per no sé quines històries. Hi ha unes factures no justificades, pagaments fraccionats. Bé, com han dit aquest matí el senyor Chan Payaso a la porta, doncs no volem que ningú acabi a la presó, però sí que si s'ha fotut la mà a la caixa, doncs que com a mínim es tornin aquests calés, perquè el Barça ho està passant fatal gràcies a la gestió del novita fill de la gran puta. Val? O sigui, és així. Perquè és que no té una altra paraula. Com a aficionat del Barça, per mi, ho ets, cabron. Què vols que et digui? I si vols fotre una denúncia, fota-me-la. Almenys, mira, sortiré els diaris i em faré famós amb el meu canalet aquest de YouTube. Així que, sí, ets un fill de puta, perquè això no es fa. Tot el que has fet tu és de ser un anticuler. De debò, no té més explicació. Tota la resta, que et passi, bueno, que siguis molt feliç a la teva vida, però que amb els negocis et vegin com el cul, perquè t'ho mereixes, i que ningú et doni en sa puta vida un puto préstec per poder iniciar cap gestió, perquè ets un nefast. Ets un nefast, has arruïnat el Barça, li has tret la identitat, l'has convertit en la riota d'Europa, i ara tenim el Mateu Alemany, que va com de puto cul, intentant acabar de fer fitxatges, perquè no és que estiguem fitxant merda, és que no podem fitxar res més. És que gairebé hem de donar gràcies als jugadors que es baixa la fitxa per voler venir al Barça. Val? I gràcies a això el senyor Mateu Alemany ens ha posat doncs, en boca de tothom. Sigui per bé o per malament, tothom parla del Barça. I ara en aquests moments doncs, encara no n'hi ha calés, però quan hi hagin els jugadors voldran venir. I doncs aquí és on haurem de tenir coco i de dir, no, perdona. Tu, quan estàvem fotuts, ens vas dir que no, ens vas ningunejar, doncs ara te'n vas a prendre pel cul. O sigui, ara l'objectiu és classificar-nos per Champions i poder fitxar Haaland. Això sembla que és la prioritat del Barça. Val? Diuen que els laterals ja els tenim enganxats pel mes de juny, que un serà Gallà, l'altre és Pilicueta. Bueno, Pilicueta vindrà amb 30 anys. No sé jo, no el veig jo d'un lateral molt, no sé, potser a l'argentí de l'Ajax, que no me'n recordo mai com es diu, i aquest lateral, o hi ha algun més. Jo continuo pensant que no ens hem de gastar molts calés per fer un bon equip i fer un equip competitiu. L'única cosa que s'ha de pagar en aquest moment és el gol, i el gol val pasta. Tenim mig centre? Sí, tenim migcampistes boníssims. Tenim extrems que poden fer. I bé, hem fitxat a la dama? Doncs sí, hem fitxat el suplent del Trincao, el jugador que nosaltres vam cedir al Wolverhampton i que a final de temporada ens han de pagar 30 quilos per ell. Doncs quan va arribar el senyor Trincao als Wolves, el senyor Dama va passar a ser el suplent d'ell. I ara ens l'hem portat nosaltres. Jo no dic que la dama sigui dolent. Jo no crec que si en una altra situació ni ens hi haguéssim fixat amb ell. Igual que no ens haguéssim fixat ni en Wijnaldum, com ens vam fixar l'any passat, ni ens haguéssim fixat amb el senyor Aubameyang. Ni tampoc ens haguéssim fixat en Memphis Depay. O sigui que a mi, tots aquests jugadors, què vols que et digui? Jo, Aubameyang, prefereixo el Braithwaite, encara que porti la tofa aquesta. El meu Barry White el prefereixo de davanter. Ja veurem les pilotes que arribin i veurem el diumenge, el primer partit de Lliga, després d'aquesta parada inútil que ha hagut per les eleccions, si val la pena el que hem fitxat. Jo crec que classificats per la Champions ens classificarem. I potser aquesta segona volta, si tot va bé, les regions ens respecten, el Covid ens respecta, ho podem fer-ho bé. No sé.
Ja ho veurem. Tot això serà una incògnita. Tot el que passarà amb la Fiscalia també és una incògnita. I ara estem plens d'incògnites, però el diumenge sortirem de dubtes. Així que diumenge rebrem l'Atlètic de Madrid, hem d'intentar fotre un bon partit, hem d'intentar guanyar, són 3 punts molt importants, perquè a més passaríem a l'Atlètic de Madrid a la classificació, i ja preparant-nos pel proper diumenge, que juguem contra els del tram baix, a les 9 de la nit, allà a Can Berska, allà al centre comercial aquell que al mig tenen un lloc on diuen que juguen a futbol, doncs allà hem d'anar a guanyar. Allà hem d'anar a guanyar i hem d'anar a morir. Què és el partit important? Aquest ho és molt. Són 3 punts molt importants, però ja ens juguem a l'honor. Ens juguem a l'honor i ens juguem als culers. I allà hem d'anar i fotre'ls un bon repàs. Sí senyor, que callin la boca que porten un anyet passadets. Així que Xavi no tengo discurso Hernández i tota la seva colla de ganduls, foteu-vos les piles, que aquests 2 partits que venen els vull guanyar, perquè si no en cagarem la mare que us va parir a tots. D'acord? Així que visca el Barça i visca Catalunya. Adeu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.